L'expresident de la Generalitat, Quim Torra, ha intervengut avui per darrera vegada al Parlament després de la seva inhabilitació per part del Suprem. D'aquesta manera l'han rebut abans del seu discurs. Un discurs en el qual ha demanat que les pròximes eleccions siguin un plebiscit del 1 d'octubre. L'expresident ha rebut el suport dels socis de govern, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, i també dures crítiques per part de l'oposició. Han demanat eleccions el més aviat possible. La gran absència d'aquest ple extraordinari ha estat el Partit Socialista, que no ha assistit precisament per mostrar el seu rebuig al fet que aquest se celebrés. Tenim unes eleccions al davant per demostrar-ho. De nosaltres i de tots els catalans depèn que sigui el plebiscit de la ratificació del 1 d'octubre o que sigui una altra cosa. Deixem-ho clar, després de la inhabilitació del president Torra no hi ha president. I no hi ha president fins que aquest Parlament esculli un president o una presidenta, que és com s'escullen els presidents a Catalunya. Sí a les eleccions ja, sí a unes eleccions cuanto antes i espero que sean de esas elecciones salga un gobierno unitario, moderado y sensato. Que és un president que no ha estat a l'altura del seu càrrec, doncs independentment de la seva trajectòria, nosaltres creiem que la conseqüència jurídica ha estat desproporcionada. Lamentem molt que la sentència de la seva inhabilitació s'hagi acatat de manera humiliant.